Has rebut un vehicle amb herència i no saps com has de procedir? Amb la transmissió d'un vehicle per herència no n'hi ha prou amb constar com a hereu amb un testament. S'ha de tramitar l'herència, és a dir, s'ha d'acceptar per tots els hereus i fer la partició de la mateixa i que quedi adjudicats els béns a qui corresponen. Així, d'aquesta manera, ja podrem realitzar la transmissió del vehicle, previ a la liquidació dels impostos. Un supòsit molt freqüent és que amb una mateixa herència hi hagi diversos hereus i hi hagi un o diversos vehicles i que tenen que anar a nom de tots ells. Això no és possible a efectes de la Direcció General de Trànsit, que només permet que el permís de circulació figuri un titular. No obstant això, si els hereus volguessin continuar com a cotitulars, podrien documentar-ho amb document a part de l'herència. Una altra pregunta freqüent amb el supòsit de transmissió de vehicles per herència és si s'han de liquidar impostos i què passa si hi ha càrregues. Evidentment, s'han de liquidar impostos, però en aquest cas no és el de transmissions patrimonials, sinó que és l'impost de successions, model 650 i 660, tenint especial cura que hi surti la matrícula del vehicle. Respecte a les càrregues, no passa absolutament res, no és impediment per la transmissió, ja que l'hereu es posa en la situació del causant. Un aspecte bastant desconegut per tothom és què passa quan l'acceptació de l'herència és lenta, feixuga i es demora molt en el temps. Què passa amb el vehicle? La Direcció General de Trànsit, això ja ho té previst, i té la figura del custodi provisional del vehicle, de tal manera que aquest vehicle momentàniament es posi a nom d'un responsable que es farà càrrec de totes les obligacions en relació amb el vehicle. Obligacions com pot ser la ITV, tenir contractada l'assegurança, pagar els impostos corresponents, fins que l'herència sigui realment acceptada per tots. Per últim, per tramitar la transmissió d'un vehicle per herència, l'ideal és acudir a un gestor administratiu que et farà recabar tota la informació abans esmentada i amb això i signant uns documents que et facilitarà, entre amb ells el de responsable de l'hereu, es tramitarà la transferència, obtenint de forma immediata un justificant professional amb el qual podràs circular i al cap d'uns dies quedarà totalment verificada la transmissió a la Direcció General de Trànsit.